mirin aquesta notícia. Els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Urbana de Barcelona i la Inspecció de Treball van fer ahir dimarts a la tarda 40 registres simultanis en perruqueries xineses de la ciutat de Barcelona en les quals presumptament s'oferien serveis sexuals. En els locals es van identificar 115 persones entre responsables dels establiments i treballadors, la majoria dones xineses. També 44 clients, la majoria dels quals rebien serveis sexuals en aquells moments. Mossos i Guàrdia Urbana van escorcollar una quarantena de perruqueries xineses repartides per tot Barcelona. Els agents es reclamaven els permisos d'activitat als seus propietaris. Com a conseqüència van aixecar acta per 65 infraccions administratives, la majoria per no tenir la llicència d'activitat en regla, per no poder realitzar massatges o per no complir les mides de seguretat. En aquests locals els investigadors ja sabien que, a més de tallar els cabells, es feien massatges que podrien acabar en final feliç, és a dir, amb serveis sexuals. De fet, tot i ser una operació administrativa, els agents entregaven formularis a les treballadores per detectar si hi havia prostitució encoberta. 300 persones entre agents dels Mossos, de la Guàrdia Urbana, inspectors de treball, traductors i membres de l'organització Hàbits que treballen víctimes d'explotació sexual van participar en l'operació. Una anècdota, vaig entrar una vegada en un pis llogat amb uns xinesos, amb un notari, i ens vam trobar que entre llits i matalassos hi havia 20 llocs per ocupar. I aquests senyors treballaven en un restaurant xinès de Barcelona. I la mestressa del restaurant xinès era una persona teòricament honorable. I els senyors vivien allà assinats sense condicions de salubritat i presumptament en situació de semiesclavitud, en el sentit que no devien guanyar ni per pagar-se el vestir ni el menjar. I clar, et sobta molt que aquest tipus de negocis s'aguantin gairebé sense clients, perquè moltes vegades t'hi fixes i no entra gairebé ningú. I dius, aquests senyors que hi ha aquí dintre cobren, no cobren? Jo crec que és obligatori, i sobretot pel tema de la seguretat dels treballadors i les seves condicions de treball, que s'investigui què està ocorrent en aquests llocs. Que el bloc de Salt, ocupat des de fa setmanes per una decena de famílies, podria ser desallotjat a partir de demà dijous. És el que ha dictat un jutge i, per tant, aquesta podria ser l'última nit en què alguns veïns de Salt dormin en aquest bloc de pisos. Hores decisives per les 14 famílies del bloc de Salt. La Generalitat ja ha rebut 14 sol·licituds de reallotjament i des de fa dies té pisos disponibles per a 5 de les famílies ocupants. Tot i això, aquestes afirmen que no marxaran als pisos ofertats perquè volen una solució global per totes les famílies del bloc. Segons afirmen en un comunicat, continuen negociant. Fins ara, només tenien garantit el reallotjament de 5 famílies en règim de cessió d'ús temporal. Necessitem temps. D'una banda, per seguir negociant què passarà amb les 10 famílies restants, especialment com es garantiran els serveis bàsics d'aquestes famílies. Tot coincidint amb la data límit perquè els ocupants abandonin el bloc, des de nit una 50 de persones els hi donen suport. També hi ha un grup de treballadors de l'empresa Panrico, lluny de la gentada d'altres vegades que arribaven en autocars plens. La resta de les plataformes de Catalunya s'han mostrat contràries a l'estratègia de Girona. Diuen que no acceptar la possibilitat de reallotjament els situa en posició de debilitat. Què en pensa? Que és una paradoxa que un país amb tantes vivendes buides hi hagi aquests problemes de vivenda per molta gent, no? Hem rescatat bancs que tenen blocs sencers buits i hi ha gent que viu al carrer. I llavors aquesta paradoxa l'hem de vehicular d'alguna forma que aquests bancs i aquestes caixes, rescatats pels diners de tots, es posin a disposició de la gent que realment necessita vivenda. Perquè també hi ha casos, diguéssim, de frau o gent que vol una vivenda més barata o una vivenda amb condicions econòmiques, podent-se també pagar una vivenda amb el seu propi salari. I això és una cosa que s'ha de gestionar. Jo crec que les administracions locals estan fent una tasca en aquest sentit d'intentar fer de mitjancers entre entitats i entitats ciutadanes per buscar solucions en aquests casos. I jo crec que el que no es pot admetre és que cada un es prengui la justícia pel seu mà. És a dir, si jo tinc necessitat d'una vivenda, hi ha entitats, Patronat de l'Habitatge, Generalitat, per adreçar-me i demanar una vivenda, comprovin que la meva situació és de necessitat i em puguin facilitar una vivenda. I jo us puc donar fe, perquè ho he vist, que realment el sistema funciona i funciona molt bé. I funciona amb un servei de qualitat, amb el sentit que en poc temps es dona habitatge a la gent que ho necessita. Per tant, aquests actes així, diguéssim, de forçar la situació per fer un acte mediàtic em sembla absolutament fora de lloc.